Soc Cíntia i us vaig a presentar als meus companys. Soc Carla i el meu animal favorit és el koala. Soc Cristian i el meu animal preferit és el koala. Soc el Nubi i el meu animal preferit és el koala. Soc Maria i el meu animal preferit és el conill. Soc Noa i el meu animal favorit és la foca xicoteta. Soc Leo i el meu animal favorit és el wallaby. Soc Mar, el meu animal preferit és el gos xicotet. Soc Àngels, el meu animal preferit és el tigre. Soc Adriana i el meu animal preferit és el delfí. Soy Iris y mi animal preferido es el gato. Soc Toni, el meu animal preferit és el tigre. Soc Rafa, el meu animal preferit és el llemat. Soc Joel i el meu animal preferit és el koala. Soc Clàudia i el meu animal preferit és la iguana. Hola, soy Max. Mi preferida animal es la granota. Hola, soy Aitana i mi preferit animal és el cavall. Soc Iris i el meu animal favorit és la pantera. Són a classe 5 anys. Te graven Mides de quadres baix. Per això estem estudiant els animals del món. I per això hem fet el rosco de passaparaula. Pela, insecte que vola a ratlles de color groc i negre. Abella. Pelave, animal molt gran que té la olla per l'esquena. Ballena. Perracer, té unes dents molt afilades i pareix un cocodril. Caiman. Infrader, mamífer aquàtic, amb aletes i cua com una sirena. Dolfí. Sondae, tiene pocas cosas, orejas grandes y una trompa. Elefant. Pelaefa és una granadora i s'alimenta de peixos, calamars i mol·luscs. Foca. Pelatge viu en Àfrica, té un coll molt llarg i que taques marrons. Girafa. Pelat, els animals que mengen herba són Herbívors. Pelaí. És bona trepadora. Menja herba i està recoberta de xicotetes escates. iguana. Pernatxota, família de la pantera. Pareix un lleopard i viu en Amèrica. Jaguar. Perlaca viu en Austràlia, menja eucaliptus i abraça els arbres. Koala.
Per la L, dueña de Madagascar, parece un chimpancé y te rayes en la cua. Per la M, un pardal amb els ulls molt grans i dors durant el dia. Mussol. Per la N, balena amb un ull molt llarg que és de la seva mandíbula i pot aplegar fins a 3 metres. Narval. Per la O, els animals que neixen per ous. Ovípars. Per la P, pardal blanc i negre que no pot volar però és bon nedador. Pingu. Per la Q, los animales que viven en l'aigua són Aquàtics. per la R. Té 2 banyes i no és un bou. Rinoceront. Per la S. Sempre va de tant i canvia la pell i no té potes. Serp. La T. Mamífera molt ràpid en ratlles. Tigre. Per la U, el càtic busca aliment en la cua alçada i viu en Uruguai. per la V baixa. És mamífer i és la femella del bou. Vaca. Per la B doble. Veu l'estàuria i és com un cambur. Wallaby. Per la X, cada nit construís un nit d'altres arbres amb fulles i branques per dormir. Ximpanzé. Per la Z, mamífer de 4 potes amb ratlles blanques i negres. Zebra.